Soc Cecília Climent Pons, soc veïna de Castelló, nascuda en el 1970 i soc enginyera agrònoma per la Universitat de Lleida. En casa érem 2 germanes i un germà, que era el del mig, jo era la major, i la veritat és que no recorde especialment ningú tracte diferenciat entre el meu germà i les meves i nosaltres, la meva germana i jo, llevat del caràcter que tenien cadascú de nosaltres. El que sí que es notava era perquè ma mare era la mestressa de casa, era la que s'ocupava de nosaltres, del nostre cuidado, i mon pare era el que es passava la major part del temps fora de casa en la seva empresa, que es dedicava a la venda d'adobs i insums per a l'agricultura. Els meus pares, sobretot mon pare, va insistir moltíssim en que els tres tinguérem estudis. En ningú moment ens van sentir pressionats en quina carrera tenien que estudiar. I jo, que era la major, sí que d'alguna manera, no m'ho van dir en ningú moment, però d'alguna manera me sentia responsable perquè el negoci que portava mon pare tingués continuïtat i vaig decidir estudiar enginyer agrònom. Aquesta decisió va fer que mon pare es posara content. No va pensar que jo, perquè era dona, no podia estudiar aquesta carrera. El que estava pensant és que, jo vaig començar a estudiar la carrera als 80-90. Des de la distància d'ara es pot pensar que era una carrera d'homes i que jo anava a ser de les poques dones que anava a estar estudiant aquesta carrera, però no va ser així. Vull dir, en la meva classe, o en els meus cursos, normalment érem meitat homes, meitat dones. Des de la distància del temps d'ara, en els anys 80-90, podríem pensar que era una carrera d'homes i que anava a tindre algun tipus d'objecció, no sé, de la gent del voltant o de la societat. I jo ho vaig agarrar com una forma natural d'estudiar una carrera com qualsevol altra carrera. És més, vull dir, quan jo vaig entrar a estudiar, en els meus cursos la meitat dels estudiants eren dones i l'altra meitat eren homes, i no hi havia ningun tipus de discriminació de tracte en els mestres. Vull dir, era tot molt natural i en ningú moment vaig sentir, ni jo ni les meves companyes, cap tipus de discriminació. Jo crec que la diferència ha vingut ja després, a l'hora de la incorporació al món laboral. La majoria de les companyes dones que vam acabar la carrera en aquell moment o no van treballar o han sigut funcionàries o sí que han sigut tècnics de cooperatives, que ahir sí que és veritat que tenen una relació molt pròxima en el llaurador i sí que potser poden estar més en contacte en el món home, però els càrrecs, per exemple, en investigació o delegats d'empreses multinacionals o càrrecs importants d'empreses privades, sí que és veritat que són d'homes. Dones empresàries com jo, potser, d'aquesta època, no recorde ninguna companya que estigui treballant en això. Quan vaig començar a treballar a l'empresa de mon pare, jo era titular, però la gent no ho sabia. I sí que és veritat que molta gent, potser entrava, jo estava soles, i si a atendre'ls, i preguntaven: no hi ha ningú? I jo dic: estic jo. Entonces, vale. I després començàvem a parlar, començàvem a la relació i era fluida. Vull dir que jo crec que era més el que portàvem com a educació dins de dir és un home el que m'ha d'atendre, que després la barrera que es posaren ells. Vull dir, després les converses ja anaven fluides, ja anaven bé. I això m'ha passat al llarg de la meva vida professional. La gent que no m'ha conegut primer pregunta si n'hi ha un home perquè la tenga i després ja no. I la gent que ja me coneix perfectament té confiança en mi i és una relació normal i fluida. Sí que és veritat i sé segur que n'hi ha clients que potser han deixat de vindre perquè és que els ha d'atendre, el tècnic que els ha d'atendre és una dona.
Sé, en la minoria, però sé que n'hi haurà gent que sí, que així serà. Jo crec que és una cosa educacional, vull dir, és una cosa que molta gent no ho sap i ho té i ho diu sense donar-se compte, però després, si eres una bona professional i soluciones els problemes, te dona igual que siguis home que dona. Per un altre costat, no vaig a deixar de dir que no me costa més que si jo fos home. Sí que és veritat que n'hi ha moments que me costa més, que tinc que demostrar més coses. I inclús que s'atrevissin a dir-me coses que si jo fos xic no em dirien. De la meva forma de treballar, de la meva forma de dir les coses, a mi també és perquè es dona confiança. Perquè cada un és com és i es dona confiança. Però això segur que a vegades, si jo fos un home, no m'ho dirien. Per un altre costat, jo també crec que les dones ens hem posat una barrera, per almenys les dones de la meva generació, jo crec que ara la gent jove no la té tanta, una barrera de dir no podem treballar en un món d'homes. I ara sí que és veritat que ja comencen a haver xiquetes jovenetes que ja estan en càrrecs per damunt de xics i que això ja es nota que és diferent a la gent de la meva generació. Voldria donar les gràcies a l'Espai Vivències i a Joanjo i a Pepe per donar-me l'oportunitat de contar la meva història i animar a les dones a que lluiten per el que els agrada, per el que es fa il·lusió i que les barreres estan sobretot en les nostres ments i que podem. Per acabar, m'agradaria llegir una poesia de Vicent Andrés Estellés del llibre de les Meravelles. Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariren, així estic. Així treballe i done besos. Així agonitze i així em ric. Així defense unes collites. 10 veritats i 4 mites. Així em pariren i així estic. Pobre de béns i ric de dies. Pobre de versos, d'afany, ric.